Doncs comencem amb l'àrea o l'eix Administració i Justícia i tinc a la meva esquerra, a la vostra dreta, la Matilde Aragó, que començarà la seva exposició sobre l'àmbit, sobretot de la justícia, l'administració de justícia, i deixaríem per la resta d'administracions que parlés l'Eva Pons, a la meva dreta, a la vostra esquerra. La Matilde Aragó, doncs, és representant d'una de les associacions del Congrés, del Simposi, Juristes per la Llengua Pròpia, i és jutgessa amb 29 anys d'experiència. Actualment és magistrada del Tribunal Superior de Justícia, Sala Social de Catalunya. És fundadora i membre de la Junta Directiva d'aquesta Associació de Juristes per la Llengua i el seu jutjat, com no podia ser altrament, va participar al programa pilot de les oficines judicials de la Generalitat de Catalunya, però és que no perquè hi hagués el programa pilot, sinó perquè ella és activista del català en l'àmbit de la justícia des de sempre. Jo, des de tota la meva vida laboral, que jo treballo a la Direcció General de Política Lingüística, doncs ella ha estat el rostre més conegut de la defensa del català a l'administració de justícia. I en aquest sentit l'admiro personalment per això, perquè és que, esclar, jo tinc la sort de treballar en temes de llengua professionalment, etc., però ella treballa, diguéssim, en terra una mica hostil, i si no que em contradigui de seguida i callaré per sempre en aquest sentit. Llavors, ha participat activament en informes sobre l'aplicació de la Carta Europea de les Llengües Regionals i Minoritàries i també en la redacció de l'Estatut d'Autonomia pel que fa als articles que fan referència a llengua i justícia. En definitiva, és una defensora dels drets lingüístics, no només en l'àmbit de l'administració de justícia, sinó que no podria ser altrament tampoc en general. I passo la paraula, Matilde. Això funciona ja? Sí? A veure, el títol és Estat de la qüestió, qüestió d'estat. I estem parlant de l'administració de justícia. I l'estat de la qüestió de la llengua a la justícia és que a la justícia no ha existit un procés de normalització lingüística. La justícia espanyola, des de la Constitució, el que fa és d'alguna manera absorbir un model de justícia hipercentralitzat amb un Consejo General del Poder Judicial, que és del que depèn tota la judicatura de tot l'Estat, i aquest model és un model que no ha introduït cap element diferenciador ni cap competència a les comunitats autònomes que no sigui en matèria personal o mitjans materials, però no en matèria de jutges. I, per tant, el que és el poder judicial és estatal i hipercentralitzat. A més, ni tan sols ha estat descentralitzat. Aleshores, això el que ha comportat és, a nivell lingüístic, no tenia per què ser així si l'Estat hagués assumit que la llengua catalana és una part integrant de les llengües de l'Estat espanyol que ha de ser objecte de respecte i protecció, com diu també la Constitució. Però aquest article de la Constitució no se'l creuen a Madrid, no se'l creuen, és paper mullat, com tots sabem. I aleshores, aquesta hipercentralització per part d'un estat que el tema de les altres llengües que no siguin el castellano no li ha interessat mai i, per tant, mai la mateixa justícia, que un dels drets que hauria de garantir és el dret dels ciutadans a parlar la seva llengua en el seu propi territori, que entenem que és un dret fonamental, doncs el Poder Judicial aquest tema no l'ha assumit. Aquest tema no ha estat ni objecte de formació ni... Sí que s'ha fet formació en quant al coneixement de la llengua pròpia, això sí, però dic sobre el tema drets lingüístics encara és hora que no es fa formació. I sempre vinculo una cosa amb l'altra perquè fa molts anys que dic si la justícia a Catalunya no parla català, primer no serà una justícia democràtica, segon, no serà el jutge, no serà un jutge que estarà al costat de la ciutadania ni respectarà els drets lingüístics, però tampoc assumirà el que és el dret lingüístic. I el dia que els toqui fer un judici sobre el tema dret lingüístic ens fumarà una clatellada, i que és el que ha passat. Perquè durant un temps, quan aquests temes no arribaven als jutjats
o als tribunals perquè no hi havia un moviment com ara Ciudadanos i tots aquests que impugnaven reglaments, doncs el tema més o menys era pacífic i tolerat. Al moment en què aquest tema va arribar a judicialitzar-se, com que la justícia no el comprenia, doncs ens van fer una clatellada. El tema de la Carta Europea de Llengües Regionals o Minoritàries és una qüestió que la va signar l'estat espanyol, com ja suposo que heu parlat abans, a l'època d'Aznar. I quan nosaltres, un grup de jutges i advocats vam veure que s'havia ratificat i s'havia publicat en el BOE, ens van fer la il·lusió que podríem fer com que l'article 9 era un article que permetia garantir els drets dels ciutadans no només a parlar la seva pròpia llengua o emprar-la escrita a la justícia, sinó a exigir també que hi hagués una resposta per part de la justícia en la seva pròpia llengua. A veure, ens va fer molta il·lusió perquè vam dir, a veure, aquest tractat internacional forma part de les lleis internes i amb caràcter superior a la llei orgànica del Poder Judicial, perquè és un tractat internacional i, per tant, amb aquest valor que tindrà, amb aquest valor jurídic que tindrà, obligarà els tribunals a respectar aquest dret. I aleshores vam constituir l'associació de juristes en defensa de la llengua pròpia, es va constituir en una situació en què el català estava absolutament marginat a la justícia, però amb molta il·lusió amb la idea de dir, a veure, tenim ara un marc jurídic, aquest marc jurídic ens el creiem, perquè en principi estem convençuts que les lleis s'han d'aplicar, sobretot les que són positives, però totes, o sigui, estic convençut que totes les lleis positives s'han d'aplicar, i aleshores ens va fer la il·lusió que si lluitàvem perquè s'apliqués la Carta Europea aconseguiríem, i inclús pensàvem aviat, podíem aconseguir que es posessin els mitjans perquè això es tirés endavant. A veure, a partir d'aquí l'associació que ens vam constituir, l'objectiu bàsic de l'associació seria normalitzar la justícia, defensar que el dret, que era un dret fonamental de la persona, el dret a parlar la llengua pròpia dins del nostre territori i dins de l'administració de justícia, era un dret fonamental dels ciutadans el que es reflectia en la Carta i garantir el dret que se li tramités el procediment a la seva pròpia llengua. I vam començar a fer actuacions dirigides sobretot a demanar que el Consejo assumís aquest plantejament i aquesta norma. Vam aconseguir que es fes formació a Madrid, jo vaig estar, i alguna altra persona d'aquí va estar en un curs de formació a Madrid sobre el tema, vam intentar fer formació també aquí a Catalunya, vam intentar que l'article 9.3 de la Carta que establia el dret que es traduïssin i hagués a disposició de cada comunitat autònoma amb una llengua pròpia de les traduccions dels textos bàsics legals. A veure, ens vam plantejar una lluita amb la il·lusió que això es portaria a terme. I portem molts anys fent moltes accions. I una de les primeres coses que vam fer va ser redactar una carta de drets lingüístics, demanar a l'administració catalana drets lingüístics dins de l'administració de justícia, que això es pengés a tots els jutjats i tribunals com per fer promoció dels drets lingüístics. I en aquesta carta, que en principi es va penjar a tots els jutjats i tribunals de Catalunya, el que passa que les van anar arrencant i actualment en queden 2 o 3, doncs establíem com a drets bàsics del ciutadà: 1. Pots utilitzar el català als jutjats i tribunals ubicats a Catalunya sense cap entrebanc i sense que t'ho impedeixi ningú. 2. Tens el dret que tot el que diguis davant d'un tribunal a Catalunya es faci constar en la teva llengua. Aquest segon dret anava vinculat a que les actes es feien manualment. Ara, com que es grava, doncs ja aquest fer constar, com que queda en una gravació, ja no tindria objecte. 3. Pots presentar documents en llengua catalana. Si el document ha de tenir efectes fora de l'àmbit lingüístic, els poders públics han de gestionar la traducció sense retards injustificats. 4. Dintre de Catalunya pots demanar que el procés es dugui a terme completament en la teva llengua. 5. Cap organització prestadora de serveis públics ni cap persona dependent d'administracions que actuen a Catalunya poden al·legar desconeixement de la llengua catalana davant dels jutjats o tribunals. I 6è, els poders públics han de promoure l'ús del català en l'àmbit judicial. Bé, aquests punts que us dic que es van assumir, es va fer la presentació d'aquesta carta per part del Departament de Justícia i es
està totalment assumit que això és dret intern, perquè és el resum de la conjunció entre la llei orgànica del Poder Judicial, l'article 231 i la Carta Europea, i això és dret intern, això, com sabeu, no es respecta en absolut. No es respecta en absolut, perquè jo crec que nosaltres ens vam constituir l'any 2003, no? Doncs en 13 anys, potser els primers anys anàvem avançant en respecte lingüístic perquè també vam emparar queixes que feien els ciutadans. I aleshores tot això sortia en premsa, perquè una de les funcions de la nostra associació és recolzar la gent que treballa en català, que vol treballar en català o que exigeix que respectin aquests drets i recolzar-los per fer queixes i fer el seguiment de les queixes, i també perquè quan la gent treballa en català i té represàlies per treballar en català, doncs emparar-los i defensar-los. Aleshores, això de dir dins de Catalunya pots demanar que el procés es dugui a terme completament en la teva llengua, sí, es pot demanar. Aconseguir-ho és bastant il·lusori perquè no s'aconsegueix. Alguna vegada sí, però en aquest punt el que vam demanar nosaltres, vam estar insistint molts anys, al final es va aconseguir, però al cap de 10 anys d'insistir es va aconseguir, insistir davant dels consellers i conselleres de Justícia respectius, que fossin els lletrats de la Generalitat i els lletrats dels ajuntaments els pioners en demanar que el procés es dugués a terme en llengua catalana, perquè si ningú demanava, doncs el procés sempre es feia en castellà. I aleshores hi va haver un acord del Consell Executiu de la Generalitat que va establir l'obligació de tots els lletrats de la Generalitat a demanar que el procediment es tramités en català. Jo a vegades he parlat amb lletrats de la Generalitat i què s'està demanant, sobretot ells treballen en el contenciós, i sí, ho estem demanant. Us fan cas? No. Bé, doncs aquí no fem res, no? Perquè us fan cas no vol dir que s'està demanant, però això no resulta. L'actitud per part de les institucions catalanes, de la Generalitat, sempre ha sigut tan tova dins de la justícia, al principi era tan terriblement tova que per això vam veure la necessitat de fer l'associació, per fer pressió social. Després podem dir que la cosa ha anat avançant perquè s'ha aconseguit la traducció dels textos legislatius més importants i bastant ràpid al BOE, però clar, en un país on es tradueix La Vanguardia cada dia, català i castellà, i el periòdico i altres coses, és ridícul que no es pugui traduir el BOE, si no es tradueix perquè no els dona la gana, no? Això és responsabilitat de Madrid. Ara les traduccions es fan bastant de pressa, cosa que abans ni existia, vull dir, en aquest punt hem avançat molt, però tot i això el problema és que no s'utilitza. I també el problema és que no hi ha una actitud realment d'entendre que la defensa d'aquest dret és una qüestió essencial pel país. No hi ha aquesta actitud, és una qüestió essencial pel país que un dels poders públics es normalitzi. I això heu de pensar que és que si des de la dictadura s'ha fet moltes actuacions de normalització lingüística, però si en un país la justícia, que és un dels poders públics i el que ha de garantir el dret a parlar la nostra llengua, no s'ha normalitzat, doncs aquest dret no està garantit, aquest dret està completament pendent d'un fil. I és el resultat que veiem, perquè tot això no s'entén que sigui un dret fonamental. Nosaltres entenem que és un dret fonamental de la persona. Això no es comprèn per part de la gent que ha de defensar aquest dret. Després, un altre punt dels que diem en aquesta carta, que com dic és el resum del dret positiu que tenim, que s'hauria d'aplicar, diu cap organització prestadora de serveis ni cap persona depenent d'administracions que actuen a Catalunya, és a dir, Poder Judicial, que actua a Catalunya, poden al·legar el desconeixement de la llengua catalana davant de jutjats o tribunals. Això, com sabeu, està passant. S'està al·legant per part no només de jutges, sinó de fiscals, de secretaris que es diuen lletrats de l'Administració de Justícia i de personal funcionari, s'està al·legant el desconeixement. Això no podria ser, no hauria de ser. Però això no hauria de ser des de l'any 85, que la Llei Orgànica del Poder Judicial ja diu que qualsevol ciutadà té dret a dirigir-se dins del territori en la pròpia llengua. Evidentment, si una llei diu que qualsevol ciutadà té dret a dirigir-se en llengua pròpia, el jutge, en un judici, òbviament comporta que la persona que respon l'ha d'entendre, la persona que jutja l'ha d'entendre, perquè si no és una completa absurditat.
O sigui, tot dret, en aquest cas, és un dret que té correlativa una obligació. Amb això també hem estat apretant molt dient, només amb aquest argument que tu has garantit en una llei orgànica un dret que té que tenir una correlació d'una obligació de la persona que l'escolta, ja s'hauria d'haver obligat a tota la judicatura, a tots els fiscals, a tots els secretaris o lletrats que venen a Catalunya a tenir comprensió al català. Des de l'any 85 us estic parlant, i això no s'ha fet. L'única cosa que s'ha fet és entendre que és un mèrit el coneixement lingüístic i aleshores un mèrit preferent de 2 o 3 anys per poder venir a Catalunya com a destinació. Tot i això, hi ha moltíssima gent, perquè no és un problema de desconeixement, hi ha moltíssima gent que té titulació català i que aquesta titulació català li permet tenir plaça a Catalunya i que a l'hora d'actuar fa veure que no l'entén perquè la gent canvia de la llengua. I el 5è punt, que és els poders públics han de promoure l'ús del català a l'àmbit judicial, doncs això, sabem, un poder públic és la justícia. La justícia no promou, això també ho diu la Carta Europea. La justícia com a poder públic està obligada per un tractat internacional a promoure l'ús del català a la societat i a la justícia. Això s'incompleix, i s'incompleix any darrere any. Bé, aleshores, nosaltres com a associació, una de les coses que vam veure molt positiva a la carta és aquesta possibilitat de ser una associació interlocutora amb el Consell d'Europa, amb els experts que venien a recabar informació. Des del primer dia, des de la primera vegada que van venir, ens van admetre com a interlocutors i hem anat fent informes any darrere any, cada 2 anys, explicant quin era l'estat de la qüestió. El que s'ha constatat és que al principi, a la primera reunió que vam tenir, ens vam trobar amb una administració catalana que ens deia que la cosa estava fantàsticament bé, que no teníem cap problema i tenien la santa gradura, perquè no es pot dir d'altra manera, de dir això als experts que venien a recabar informació. I aleshores nosaltres els vam ensenyar els BOEs en castellano, les traduccions fetes al cap de 2 mesos per tant inútils. Vull dir, al principi et trobaves que des de Catalunya s'amagava el problema. El primer Consell Social de la Llengua en el que estem representats com a associació que van participar, el tema justícia ni sortia en les estadístiques. O sigui, es parlava del gran èxit de la normalització i justícia no existia. O sigui, és com si aquí, i aquí hi ha una cosa que s'ha de fer autocrítica, és com si aquí haguéssim partit de la base, com que justícia és una cosa de l'estat espanyol, ens importa un bledo. Cosa que és molt agosarada, perquè la justícia ens importi o no ens importi, és una part essencial de l'Estat i és una part essencial per garantir els drets de les persones. I aleshores aquest passotisme, suposo que és quan no es té competència, podria justificar dient que no es té competència i no fem res. Però d'alguna manera també llavors ens trobàvem els jutges que érem d'aquí, no només els que eren d'aquí, sinó els que eren militants del català, que no només estic jo, sinó que estàvem uns quants, poquets però uns quants, poquets però fèiem soroll, doncs que ens vam integrar en aquesta associació juntament amb advocats, amb professors d'universitat, amb gent que està en el món de la justícia habitualment, però d'alguna manera ens trobàvem absolutament marginats, perquè era com si nosaltres estiguéssim picant pedra d'una manera sense cap sentit, d'una manera individual i sense tenir pràcticament recolzament de ningú. Dono compte que tot el que he dit és molt negatiu. Però tot el que he dit és molt negatiu perquè resulta que quan vam fer el programa pilot es va arribar a un 20% de sentències en català, moltes gràcies a l'esforç de traducció, però ara estem en un 8% de sentències en català. Estem anant endarrere. Per què estem anant endarrere? I anirem molt més endarrere d'aquí uns anys quan ens jubilem els militants, perquè els militants som gent que venim de l'època de la dictadura i entenem, i no ens dona la gana d'escriure en castellà perquè entenem que això és un dret fonamental i perquè ho hem viscut i perquè sabem que era un dret fonamental quan lluitàvem per la democràcia. I per tant fem l'actitud militant de dir treballar en català. Molts no tothom, però molts dels advocats i advocades que treballen en català a la justícia també tenen aquesta actitud militant. Perquè si no tens una actitud militant no ho fas, perquè jo això ho entenc perfectament. Cap persona pot anar a un tribunal pensant que potser li diran que no l'entenen o li respondran en castellà si no té una actitud militant, perquè és més feina i a més és trobar-te que ja hi pot haver un enfrontament, ni que sigui psicològic, encara que se li admeti la posició. Per tant, és difícil, segueix sent molt difícil. I això
combatre aquesta situació, que és de tanta dificultat, inclús psicològica, només es pot fer si hi ha un recolzament enorme, enorme, per part de l'administració pública catalana. O sigui, si no un recolzament enorme d'aquests advocats i advocades joves que també n'hi ha aquesta actitud militant, és impossible que això vagi endavant. I també al mateix nivell poso el jutge i jutgesses joves que comencen a treballar, que tenen una feina brutal, perquè la feina que hi ha en aquests moments, sobretot els jutjats d'entrada de primera instància i instrucció, és una feina enorme, enorme. Hi ha molt pocs jutges per habitants aquí en aquest país. És el pitjor d'Europa després de... sempre es diu, després de... no me'n recordo. És dels pitjors d'Europa. Hi ha un índex molt petit de jutges per habitants i hi ha una sobresaturació de feina. Aquesta és una realitat. Llavors, en aquesta situació, ve-li a demanar a un jutge d'entrada que a sobre ho faci tot en català. Doncs mira, t'engega la merda. És que realment és complicat. S'ha de tenir, en definitiva, una actitud molt militant. I si no, no es fa. I aleshores, clar, el que jo crec és que s'ha de posar per part del govern de Catalunya i per part del Parlament i per part de tothom, s'ha de posar molt. Si us ve, si anem cap a la independència, tot això què passarà? Doncs si anem cap a la independència, si no comencem ara a normalitzar, no guanyarem res. No es pot esperar el dia que Catalunya sigui independent, aleshores ja tot es farà en català, perquè això tots sabem que és mentida. Si la llengua no es manté ara, d'aquí posa-hi 5 anys, aquesta llengua anirà retrocedint. I el dia de demà, tota aquesta gent que estem al sector justícia caldrà, perquè no és veritat que tots aniran, això és mentida. I no és veritat que no necessitem a la gent formada tècnicament com a jutges o com a advocats avui, no els necessitem el dia de demà. No és cert, perquè dintre de tota aquesta gent hi ha gent amb molta capacitat tècnica i que és molt bona gent, però vull dir que no, i de la qual no se'n podrà prescindir. I per tant, jo amb tot això, l'única conclusió que puc treure és que és una assignatura pendent i que ens hi hem de posar molt seriosament, perquè també que es normalitzi la justícia depèn molt després la defensa dels drets lingüístics per part dels mateixos agents de la justícia, que tindran una comprensió molt més gran del problema. Molt bé. Moltes gràcies, Matilde, per l'espontània intervenció. La doctora Eva Pons és doctora en Dret, és professora de Dret Constitucional de la Universitat de Barcelona i des del 2016 és membre de la Comissió Jurídica Assessora de la Generalitat. Els seus principals àmbits de recerca en el camp del dret públic són el federalisme, els drets lingüístics, els drets fonamentals i el dret antidiscriminatori. És autora de nombroses contribucions sobre el règim jurídic de les llengües en els sistemes legals internacional, europeu i estatal, amb una atenció especial a la regulació de la llengua catalana. És responsable d'assignatures sobre el règim jurídic de les llengües a la Facultat de Dret de la Universitat de Barcelona i, per concloure aquesta presentació, a part de membre d'entitats o grups de treball dedicats a l'estudi i defensa dels drets lingüístics, des de 2009 era membre del Consell de Redacció de la revista Llengua i Dret i recentment, des de fa poc, és directora de la revista de Llengua i Dret. Dono la paraula. Minimitza, sí. Moltes gràcies. Ara, però espera't, però trobar el d'aquí, on estarà? Aquí, escapar. Si m'he hagut de preparar abans, això, perdoneu, Algú sap el pendrive on el trobarem? A veure, aquí, Jan Ramon, no trobarem això. Aquesta? A l'esquerra. Aquí, suposo. Aquí. Aquí. Vale, ja està, perdoneu. És que només, de fet, és només per ensenyar la carta i ja està. No, és perquè, bé, jo ho he basat directament en el darrer informe sobre la carta i com que és un text així com molt detallat, preferia tenir el text al davant. Llavors, bé, jo faré una intervenció així una miqueta
breu, tot i que el tema, doncs, clar, és una mica complex. A veure, hem de parlar d'administracions en la Carta Europea, no? Clar, a Espanya, com ja s'ha esmentat, s'han fet 4 informes de seguiment de l'aplicació de la Carta. Aquest darrer, que una mica ens reuneix avui, es va fer amb l'informe de 20 de gener de 2016, i una primera constatació és que els que vam anar seguint tota l'aplicació de la Carta des de l'Observatori de la Llengua des de fa molt de temps, és que, almenys pel sector que jo he estudiat i en molts altres, les observacions que es formulen sobre l'aplicació de la Carta a Espanya, almenys en les administracions, són les mateixes avui que fa 10 anys quan es va fer el primer informe d'aplicació de 2005, sobretot pel que fa referència a l'Estat. Per tant, això és la primera qüestió a destacar. Bé, tot i que aquesta primera constatació ja ens diu molt, doncs sí que és cert que també el fet que hi hagi aquest tractat internacional que té un mecanisme de seguiment, que aquest mecanisme de seguiment funciona, s'ha normalitzat, doncs en si tampoc no podem valorar-ho negativament, sinó que implica que la política lingüística dels estats ja no només la decideixen ells, sinó que també des d'aquesta òrbita internacional europea d'alguna manera s'intervé en aquesta política lingüística i com a mínim, tot i que veurem que l'efectivitat i pel que he dit és molt limitada, doncs hi ha uns tocs d'atenció, hi ha uns recordatoris, hi ha una constància, i almenys aquesta constància ja ens diu molt de com anem. Bé, en el cas de l'estat espanyol, suposo que s'ha comentat en sessions anteriors, doncs la ratificació de la Carta es va fer sempre per la banda alta, no és una excepció a les administracions, només en el cas d'universitats, emparant-se en l'autonomia universitària, es va anar per una via de ratificació més limitada, però sempre es van agafar els màxims compromisos, dins l'article 10 que ho regula, 10A el primer, després es van signar tots els altres. Aquí amb el ratolí. Doncs perdoneu, no. Veieu, tota la part que està en negreta és del document de la Carta que es va traduir des de la Generalitat en el seu moment i es va ratificar pràcticament tot, deixant només de banda els aspectes que consideraven que estaven per de sota del nivell de protecció. Bé, la raó ja sabuda, aquests compromisos s'apliquen a llengües que són oficials. La Carta és un instrument de protecció de les llengües, de la diversitat lingüística, que no es basa en l'oficialitat. Per tant, en la mesura que l'oficialitat ja té uns continguts, es va entendre que totes aquestes mesures de protecció de la Carta ja venien emparades per l'oficialitat i, per tant, que el nivell de protecció era una mica el raonament de l'estat espanyol, no implicava compromisos addicionals i, per tant, es podia ratificar tot perquè l'oficialitat de les llengües en els seus territoris, un altre tema a destacar és que la Carta protegeix les llengües en els seus territoris, que per nosaltres també pot ser una limitació, doncs ja cobria tot això sense cap mena de problema. Per tant, tenim tot en negreta. Bé, llavors, què ha succeït en aquest darrer informe? Sabeu que l'informe el fa un comitè d'experts, que són experts independents, que ja tenen tota una doctrina molt consolidada. Nosaltres vam fer un llibre, no és per fer propaganda, però el 2012, Shaping Language Rights, en què vam analitzar tota la doctrina del comitè d'experts aplicant la Carta i, per tant, ha anat destil·lant tota una doctrina sobre com s'han d'interpretar els diferents articles de la Carta. Això també té un efecte, diguem, positiu, perquè d'alguna manera és una prevenció front d'interpretacions totalment unilaterals de l'estat espanyol, que és la que diem, jo ja compleixo, però hi ha una doctrina consolidada a través dels diferents informes en què se l'aplicarà i es veurà si compleixes o no compleixes. Doncs bé, aquests informes del comitè d'experts en què es centra més detall i després ho analitzarem, després fan uns findings, uns aspectes en què consideren que hi ha problemes o aspectes a millorar i finalment és l'òrgan polític del Consell d'Europa, el comitè de ministres, qui fa les recomanacions. I per tant, quan surten aquestes recomanacions, cal destacar que això destaquen incompliments molt flagrants. Vull dir, això suposo que ja es deu haver parlat, però no és el mateix que jo aniré veient que es va dient això hi ha un problema, és que aquí directament diu que hi ha un incompliment flagrant. I com dic, aquests incompliments es venen repetint des de fa 10 anys i en el cas de les administracions els únics que es destaquen amb caràcter així com a incompliment clar fan referència normalment a l'Estat. És l'administració de l'Estat.
Sí que hi ha problemes en les administracions, per exemple, locals, al País Valencià, que es van dient coses, algunes qüestions a Navarra, però normalment quan s'arriba al moment decisiu de dir on hi ha l'incompliment, on hi ha problema, sempre acaba sortint l'Estat. I es diu que ha de continuar implementant mesures legals i pràctiques per assegurar la presència de les llengües oficials a l'administració de l'Estat en el territori d'aquestes llengües. Bé, també suposo que ja s'ha comentat, clar, aquestes recomanacions no obliguen directament, podríem dir, ni a nivell jurídic, no obliguen a nivell jurídic, però sí que amb el filtre previ del comitè d'experts el Consell de Ministres és la màxima autoritat d'interpretació de la Carta i, per tant, això sí que és la màxima autoritat política encarregada de supervisar la Carta que està dient que s'està incomplint. Per tant, té el valor que té el fet que la Carta és un tractat internacional i que l'òrgan que té aquesta autoritat en la interpretació de la Carta està dient molt clarament que no s'estan complint aquests estàndards de protecció ratificats en el seu moment. I no repetir tot això, que la Carta és llei interna, ha estat incorporada i, per tant, que junt amb les previsions internes configuren la regulació lingüística que s'ha d'aplicar. Llavors, anem un moment a comentar aquest article 10, perquè sí que hi ha una qüestió que també m'interessa destacar abans d'anar a l'informe, i sé que tenim molt poc temps, però... Ui, estic anant al revés. Ara com anterior? Perdoneu, és que és... Hi ha una qüestió que sempre, al començament de tot, a la primera, quan es parla de la Carta i de dir què limita la seva eficàcia, no, a la primera de tot, perdona. Sí, doncs es diu que sempre hi ha, en aquest tipus de documents, i justament a la Carta, la primera, el tema de la raonabilitat. És a dir, els estats sabeu que poden recomanar... La primera, més endarrere encara. Com vas per endarrere, jo que aniré jo. Doncs fixeu-vos que l'estat espanyol ha agafat les màximes obligacions, però el mateix article diu que ha de ser adequat al nombre de parlants que justifiqui les mesures i segons la situació de la llengua. És a dir, que els compromisos són els que estan escrits, però en relació a cada estat es té en compte a l'hora de supervisar l'aplicació el nombre de parlants i la situació real de la llengua. Per tant, quan el Consell de Ministres està dient que Espanya no compleix, el Consell de Ministres també té en compte això. És a dir, té molt en compte quina és la situació real de les llengües a Espanya i, per tant, que no es pot dir que es compleix fent coses que potser en altres països serien un compliment, però en el cas de la situació real d'Espanya i de l'oficialitat de les llengües, doncs constaten un incompliment. I, per tant, només vull dir això, que el que hi ha en l'informe, tot el que hi ha, és molt conscient, hi ha tot aquest element comparatiu amb altres realitats i hi ha un coneixement bastant, a partir de les visites sobre el terreny, de quina és la realitat de l'ordenament de l'Estat i de la situació de les llengües en l'Estat. I això també és un element que voldria destacar. Per passar endavant, per aquí, no? Més passar endavant fins al final. Llavors, a partir d'aquí, què diu aquest... Sí, per exemple, aquí. Què diu aquest article 10, no? Doncs bé, només comença a passar perquè és que hauria d'anar passant. Aquí, per aquest. Ostres, és que ja ho sabia que sí, no? Tu parla, a veure si vols que t'ho vagi. Sí, no, quan et digui passa fins que et digui. Llavors, aquest article 10, la primera mesura, diguem, seria la més important, això i el poc temps que tenim, perquè estableix l'anterior, perdó, deixem el... A veure, aquí, digue'm com vaig a passar endavant, perdona. A les fletxetes, perdona, gràcies, Miquel. No, és que no anava per l'avança pàgina, ja està, perdoneu. Doncs, quan diu, el primer compromís, garantir a les autoritats administratives usin les llengües regionals o minoritàries, aquest nivell de compromís, en el primer apartat de l'article 1, segons la interpretació que es fa, és que l'estat espanyol s'ha compromès a garantir un ús extensiu de la llengua que implica un ús general. I fixeu-vos que aquí està parlant de les llengües de l'Estat, en les autoritats administratives de l'Estat. Per tant, un ús, el primer nivell de compromís implica un ús extern,
en normes, decisions, publicacions, comunicacions, etc. I també, segons la interpretació que es fa, un ús intern. Per tant, l'administració de l'Estat s'ha compromès tant a l'ús extern com a l'ús intern, instruccions de treball, avisos, planificació, ús oral, ús escrit, a l'ús d'aquestes llengües. Clar, atenent en aquest nivell de compromís i atenent a la realitat sociolingüística, per exemple, a la Catalunya, el compliment d'aquest apartat exigiria unes mesures, que aquest és l'altre aspecte que volia destacar, ara ja està, ja ho tinc, perdoneu, de la Carta, que clarament no es compleixen. Clarament no es compleixen. I no es compleixen perquè què es diu en els informes? Doncs primer, que l'Estat no ha donat informació, que això crec que ha sortit amb la conferència de l'ANES, ja m'ho han dit, no ha donat informació sobre quin és aquest ús. I, a més, també, això que ja has dit es va arrossegant, es va al·legar en el seu moment que hi havia aquest Consell de les Llengües Oficials i el Consell d'Europa, el que està dient ara, i aquest Consell què ha fet? I l'estat espanyol és incapaç de dir què ha fet aquest Consell, perquè el van crear, va trigar 3 anys a reunir-se, no s'ha reunit mai més i no ha adoptat cap tipus de mesura planificadora. Per tant, diu que no s'ha millorat en l'ús i que falten aquestes mesures planificadores, sobretot perquè aquest compromís abasta també, com que és tan expansiu, la capacitació dels funcionaris, que són altres compromisos més petits, i tampoc no hi ha mesures de capacitació dels funcionaris. Per tant, és evident, en aquest cas, que es diu que es compleix només parcialment, que és una manera diplomàtica de dir que no es compleix el nivell de compromís. Després, l'altre element, posar a nivell de la formació formularis, textos administratius, etc. Doncs aquí és el mateix. El nivell de ratificació implicaria que, fixeu-vos, l'ús freqüent, tot allò que sigui d'ús freqüent, és que tinc molt poc temps i no sé si ho podré explicar, però el que voldria explicar és que la lògica de la Carta és diferent que la lògica de l'oficialitat. I aquí ens està obligant a adoptar unes certes mesures de planificació, a tenir en compte uns criteris que no es tenen en compte pel fet que la llengua espanyola sigui, el catalana, sigui oficial de l'administració de l'Estat de Catalunya. Estan tenint uns altres criteris de verificació i en aquest cas és que tots els formularis d'ús freqüent han d'estar en aquestes llengües. Què succeeix quan es mira això? Que els formularis d'ús freqüents a l'administració perifèrica de l'Estat no estan disponibles en un percentatge suficient, considera, en aquestes llengües. Per tant, clarament un incompliment, diguem, material, més enllà que la Ley de Procedimiento Administrativo del Estado, que s'ha reformat el 2015 i continua dient el mateix, més enllà d'això hi ha un incompliment. Llavors, pel que fa als serveis públics garantits en les diferents llengües, doncs aquí, fixeu-vos, aquí es dona una paradoxa que apareix molt en l'informe, només podré anar dient cosetes així esparses, és que les comunitats que donen més informació ajuden a que, d'alguna manera, es compleix. És a dir, en el cas de Catalunya, com que s'ha fet la llei de Codi de Comerç, s'entén que el servei al ciutadà en la llengua catalana es compleix perquè des de Catalunya s'ha fet alguna acció en aquest sentit i des de la Generalitat, quan es fa l'informe, es dona informació. En canvi, per exemple, des de les Illes Balears, aquest compromís queda clarament incomplert. Per què? Perquè l'Estat incompleix i, a més, la comunitat autònoma no ha fet i no, d'alguna manera, ha salvat, diguem, la papereta a l'Estat. I, per tant, en aquest cas, el compliment de les Illes Balears és en el doble nivell, en el cas de Catalunya és el compliment només a nivell de les autoritats de dependència estatal. Per tant, continuem en la mateixa línia. Llavors, un aspecte bàsic en el tema de la Carta és aquest apartat últim que fa referència a les condicions per posar en pràctica els compromisos d'ús per a les administracions, de traducció pels formularis, de serveis en les llengües adoptades. Doncs bé, aquí és l'única novetat, diguem, que hi ha hagut, perquè per posar en pràctica s'estableixen 3 mesures, de les quals com a mínim se n'ha d'assignar una, l'estat espanyol ha assignat també les 3, que és traducció o interpretació eventualment sol·licitades, formació dels funcionaris i polítiques de trasllat i de provisió dels llocs de treball tenint en compte la llengua. Doncs bé, en el cas de la traducció, la novetat és que diuen que aquí sí que ha complert. En què ha complert a l'Estat? Amb el tema que en l'informe últim, una de les novetats és que va posar tots els webs que s'havien traduït. I realment diu aquí sí que hi ha un canvi, l'Estat ha traduït molts webs. Clar, llavors, per què ha fet això?
realment la resposta que hem de donar és que ho ha fet per poder donar també algun resultat de cara al pròxim cicle de control de la carta. És a dir, que diuen la carta no serveix per res. Home, almenys en aquest aspecte, les poques coses que s'han fet de cara a l'administració estatal han estat per poder aportar alguna informació addicional en el proper cicle de control de la carta, perquè si no, no sé, tampoc la motivació, si no hagués estat política i tal, difícilment. Llavors aquí realment es veu que diferents ministeris han fet el web, també hi ha qüestions que també, els tiquets del tren de Renfe, jo crec que això també depèn de la Generalitat, el que és el tiquet en si. És a dir, les poques competències que té la Generalitat en matèria de trens és fer el tiquet. Vull dir que en aquest punt complim perquè encara que no pot controlar els trens pot fer el tiquet i per tant aquí també es considera que hi ha un compliment. També alguna qüestió de la direcció de policia, que es poden fer alguns informes en les llengües cooficials i també on sempre es compleix més és amb l'administració tributària. Això és la que més facilitats posa sempre a l'ús de les altres llengües. I per tant, aquest és l'únic punt en què realment es constata aquest compliment. Llavors, pel que fa a la formació de funcionaris, també, aquí jo crec que el Joan Ramon en sap més que jo d'aquest, que sí que hi ha hagut uns certs convenis amb l'INAP per fer alguns cursos i també l'Estat ha hagut de donar alguns resultats. Clar, aquí què ens trobem? Que continua, la legislació en si continua sense entendre que és un requisit la capacitació en les dues llengües oficials per ser funcionari de l'Estat en l'administració perifèrica de Catalunya. Però, des d'aquesta altra visió que es dona a la carta, doncs, a veure, aquí té en compte que hi ha hagut alguns progressos, hi ha hagut alguns cursos, però que igualment no es compleix. I també, una qüestió que jo crec que lliga molt amb el tema de justícia, és que la carta diu que cal sempre un enfocament proactiu. És a dir, jo crec que aquest és un element que quan s'estudia la carta exigeix un enfocament proactiu, de mesures, de planificació, d'implementació. És evident que l'estat espanyol no ha fet aquest enfocament proactiu de cara a capacitar els seus funcionaris. Llavors, de cara a la valoració que podem fer de quina és l'eficàcia de la carta en el tema de les administracions. Bé, com ja heu vist, la qüestió és que els temes que ja venien des del primer informe s'han mantingut. Pel que fa a l'administració de l'Estat, continua entenent que no hi ha un ús prou extensiu, que no hi ha formularis, que no hi ha prou personal capacitat i, per tant, que en general hi ha incompliment, tot i que s'han traduït, és a dir, amb el que es compleix és en traducció ara de webs. Llavors, pel que fa a Catalunya, ni es valora l'apartat segon, que és el que afecta les administracions regionals, sí que el que hi ha només són tocs d'atenció. Realment, jo crec que aquí s'ha pogut anar més enllà perquè en el cas de les Illes Balears, que es fa la llei de 2012 que elimina el requisit general, la carta fa un toc d'atenció, demana més explicacions, però tampoc realment diu que en general es pot utilitzar el català i l'informe i no va més enllà. El que sí que, per exemple, arrossega des de l'informe passat, i que ho arrossega és molt significatiu, que davant la policia a les illes hi ha problemes per utilitzar el català. I això ho va dir i ho torna a dir. Que ho torni a dir aquest any és evident perquè en les visites que hi ha àmbits on utilitzar el català pot utilitzar un concepte semblant a maltracte, situacions, denúncies de maltracte per l'ús del català davant de la policia i això ho ve arrossegant des de l'anterior informe, per tant, pel que ell ha vist, hi haurà qüestions a tenir en compte. Sí. I pel que fa, és que també, clar, tenim tan poc temps, m'ho he anat una mica, pel que fa al País Valencià, i aquí també ja tenim la Mercè Teodoro, que també ens ho pot dir, de fet, també jo crec que hauria pogut ser una mica més incisiu de cara a l'administració autonòmica, tot i que no hi ha el requisit general, sí que té en compte que hi ha una part important del personal que el pot utilitzar, que en general es pot utilitzar, sí que fa referència a la manca de recursos de l'atenció en el català i sobretot amb el tema dels ens locals. Jo crec que també allà ha estat un element de cara als ens locals. Fins i tot el mateix comitè va demanar un informe si s'ho podia utilitzar en els ajuntaments, qüestions d'aquestes que potser no... que jo sé, també els ens locals, que per exemple a vegades es parla en català, en valencià, i després l'acte de sessió la fan en castellà, com si el català no fos oficial en ajuntaments de València. És a dir, qüestions d'aquestes que ja no són la carta, sinó que ens en anem endarrere de l'oficialitat i com si el valencià no fos oficial en els ajuntaments i parlen d'allò i després fan l'informe en castellà. Llavors, a veure, quina valoració en fem? Bé, doncs, tot i que no he pogut explicar molt, la carta, en aquest apartat de l'article 10,
estableix obligacions concretes a l'Estat. La doctrina que analitza aquest article 10 diu que les obligacions que fixa l'Estat són tan específiques que realment, encara que la Carta tingui una finalitat de protecció de les llengües, aquí en deriven drets, és a dir, que estan fixant una obligació per al poder públic del qual en deriva un dret pel ciutadà o per les autoritats locals en relació amb el tracte de l'Estat, etc. I per tant, la qüestió és que l'anàlisi conjunt d'aquest article 10 amb la legislació interna que ja reconeix l'oficialitat i reconeix els drets d'ús, doncs evidentment reforça la possibilitat d'exigir aquest ús normal, habitual, no problemàtic, aquest enfocament proactiu en l'ús de les llengües en les administracions en el territori autonòmic. Bé, llavors, en clau una mica més interna, com ho relacionem això amb l'ordenament intern. Bé, de fet, quan es va fer l'Estatut d'Autonomia de Catalunya de 2006, l'Estatut de 2006, pel que fa a les disposicions que afectaven a les administracions, el que feia era justament això, alinear-se amb la Carta, reforçar el que ja existia en l'ordenament intern en la línia de la Carta i reforçava els drets davant les administracions, establia aquesta obligació que el personal de l'administració perifèrica de l'Estat de Catalunya havia de conèixer les llengües i, per tant, l'Estatut clarament anava en aquesta línia de reforçar, inspirant-se també en la Carta, els drets dels parlants d'aquestes llengües i l'ús d'aquestes llengües a les administracions. Llavors, què va passar? Doncs, com sabeu, l'Estatut s'impugna, hi ha la sentència 31/2010 i justament la sentència 31/2010 amb les administracions què va fer? Doncs, com ja sabeu, d'alguna manera, ara no ho puc explicar en detall, però gairebé ens va tornar endarrere de la llei de política lingüística. Per què? Perquè el concepte que utilitza, que és molt significatiu la sentència, és el poder público radicado en Catalunya. El poder público radicado en Catalunya quan parla de les administracions. I, per tant, sabeu que també es qüestiona la preferència del català d'alguna manera i el que està fent una mica la sentència és, en contra de la lògica de la Carta, de potenciar aquesta llengua i del que feia l'Estatut i de la llengua pròpia, ens està tornant, d'alguna manera, tot i que això després no té unes conseqüències concretes, a un concepte de bilingüisme que després l'Estat no aplica perquè no aplica el que diu la Carta i que, d'alguna manera, de cara a l'administració pròpia, et fa anar enrere, o sembla que sigui la intenció, respecte a l'ús de la llengua pròpia. Per tant, la dinàmica jurídica a nivell estatal, d'alguna manera, ha anat en la línia inversa a la Carta, almenys amb l'experiència aquesta que tenim de l'Estatut. I després, una altra reflexió també, final potser, o quasi penúltima, és que la Carta dona una protecció, dona un enfocament que en alguns aspectes pot ser positiu perquè aquest respecte que l'Estat assumeix la llengua, que ha de planificar, ha de fer una política lingüística. Doncs bé, molt bé, però sempre la llengua en el territori. Quina és la reivindicació una mica? Ara ja estem potser a una altra etapa. És que una llengua que només és oficial en el seu territori i que l'Estat no la reconeix com a oficial, que qualsevol document que ha de sortir de Catalunya s'ha de traduir, que les institucions comunes no es pot utilitzar, doncs això realment és una limitació, acaba sent una limitació de l'oficialitat d'aquesta llengua. En aquest punt la Carta ens ajuda molt poc perquè és la protecció de la llengua en el territori. Per tant, també en aquest punt la utilitat de la Carta en administracions és potser més limitada. I així com a reflexió final, com a utilitat que ja l'he anat dient, però sí que els informes de la Carta posen de relleu una cosa molt clara, que és que l'Estat no té política lingüística en relació amb aquestes llengües. I això, per mi, quan mires el tema d'administració, és evidentíssim. És a dir, no hi ha informació, no s'ha reunit, ha fet uns webs, molt bé, per poder dir alguna cosa, però el que sí que està demanant la Carta és que hi hagi mesures de política, d'estructura, de planificació en relació amb aquestes llengües. I, per tant, el que queda molt de manifest és que no hi ha política lingüística a nivell estatal d'aquestes llengües i que la política lingüística ja sabem quina és. És la que, com es deriva de la sentència, es basa en l'article 3.1 de la Constitució i amb el 3.1 fem la política lingüística de l'Estat. Quan cal, ho recordem, en lleis sectorials, quan ja no cal que ho recordem i, per tant, política lingüística una mica implícita. I aquí ho deixaria. Disculpeu la rapidesa. Gràcies. Eva Pons, Matilde Aragó. No sé si hi ha alguna pregunta. Nosaltres no ens han passat cap pregunta, no n'hi ha cap. Bé, si de cas, com a mínim per al·lusions, encara que no sigui escrita, Mercè Teodoro, per al·lusions. Gràcies.
En relació al darrer informe del comitè d'experts i l'ús de les llengües a la justícia, la recomanació és explícita de modificació de la llei orgànica del Poder Judicial. Aleshores, la interpretació que fins ara ha fet l'Estat espanyol a través del Tribunal Constitucional de la contradicció entre l'article de la Carta que recull la possibilitat de tramitar els procediments en les llengües protegides i la llei orgànica, que aparentment hi ha una contradicció insalvable, perquè parla del castellà com a llengua de la justícia enfront les altres llengües, s'ha resolt pel Tribunal Constitucional simplement amb la inadmissió tan sols a tràmit de la qüestió quan es plantejava en un cas concret d'un senyor que es va negar a que li posaren un traductor al·legant que no només se li estava vulnerant el dret a l'expressió en la seva llengua pròpia, sinó que s'estava vulnerant la garantia de la immediació en el tribunal a l'hora de fer el judici sobre la seva situació particular. Aleshores, què en penseu d'aquesta recomanació explícita de modificació normativa, molt clara i molt concreta, en un punt en què hi ha una contradicció flagrant entre la Carta i la normativa interna de l'Estat espanyol, i què en penseu també de l'aplicació que als tribunals a nivell pràctic se'n pot fer de la Carta, perquè l'experiència en matèria de justícia és la que us acaba de contar, en matèria de mitjans de comunicació, efectivament també l'ha al·legat la Carta Europea a l'hora d'evitar sancions per retransmissions més enllà del territori autonòmic i tampoc ens ha servit de res, no ha estat utilitzada. La rendibilitat pràctica que se li pot traure, quina és? A veure, és que jo les recomanacions del comitè de ministres no he tingut temps d'entrar-hi. Les tinc aquí, ho sento, però les recomanacions del comitè de ministres des de l'any 2012 ja ens estan dient que s'ha de modificar el marc normatiu per garantir que en els processos judicials, penals, civils i administratius es pugui atendre a les llengües cooficials de demanda de les parts. I aquesta modificació no hi ha manera que surti, però a més és que el Tribunal Constitucional, en la seva famosa sentència contra l'Estatut de la Carta, passava olímpicament. No ha entrat mai han entrat a valorar la Carta. Sí que hi ha sentències de determinats tribunals que entren a valorar la Carta, però el que fan els tribunals és ignorar una llei. Les lleis que no els interessen les ignoren i s'ha acabat. Llavors no entren a fer una valoració jurídica de la Carta atenent als seus principis i les recomanacions del comitè de ministres són les grans ignorades dins de les sentències i l'administració de justícia. Això sí que s'ha comentat a la inversa. Quan ens demanen la traducció per indefensió al castellano, perquè això els advocats de l'Estat estan demanant traducció de sentència en català i en castellano, i aleshores sí que a la inversa estem aplicant la Carta per justificar que no s'hagi de traduir el castellano. O sigui, estem a la defensiva, utilitzant la Carta i utilitzant les recomanacions del comitè de ministres els que treballem en català a Catalunya. Això des del punt de vista de la justícia. Això és molt greu, perquè jo quan deia l'article 3 de la Constitució que ni s'aplica, no perquè no es respecta, és que ni l'essència del que va sortir d'una Constitució el 3.1, El 3.1, vale. Però vull dir, és que el respecte i la protecció és falsa, o sigui, no s'ha assumit ni el respecte, ni s'ha assumit la protecció, ni s'assumeixen els principis de la Carta, i a la Carta fan veure que no existeix. O sigui, els tribunals passen olímpicament a valorar el compromís, la Carta, i de valorar-la normativament com és, perquè és llei interna. I aleshores sí que tenim alguna sentència, inclús de l'Audiència Nacional, n'hi ha una molt famosa sobre l'aplicació de la Carta, anul·la un judici perquè no s'havia admès que la persona declarés en llengua catalana, però al marge d'aquestes resolucions, que n'hi ha de petites resolucions, aquí a Catalunya se n'han dictat bastantes, però en general aquestes resolucions que s'han dictat aquí a Catalunya són en el sentit de resoldre recursos en què hi ha gent que són advocats de l'Estat o advocats de grans empreses que exigeixen que se'ls faci la seva resolució en llengua castellana, en espanyol. Perquè dins de la justícia, dins del Poder Judicial, tenemos español, valenciano, catalán, gallego i euskera, i basco. Però quan es parla castellà es parla espanyol. Vull dir, jo abans és que no m'ha donat temps a fer la intervenció més tècnica i ho sento, perquè tenim un altre punt. Però clar, és que és un pou negre, o sigui, estem dins d'un pou negre que el que fa és amb allò que no interessa ni tan sols s'hi reflexiona. Ja us dic, amb això hem perdut, perquè al principi vam haver inclús algun curs de formació de jutges on es va reflexionar sobre el tema
i sobre el valor de la carta, i semblava que d'alguna manera s'anava assumint aquests criteris. Inclús hi van haver aquí 2 resolucions del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya de la Sala de Govern en temes de denúncies, que són molt clares a establir que com que ja és norma interna, és que un tractat internacional és norma interna, vull dir que això es diu que l'Estat ha de modificar la seva normativa. El Comitè de Ministres ja tenen 2 resolucions molt clares que insten a l'Estat a modificar la seva normativa en 2 sentits, en el sentit que tothom tingui dret i en el sentit que tothom estigui capacitat. Els jutges estarien obligats a entendre el català o fiscals i aquí, d'advocats de l'Estat igual. Però és que aquesta recomanació, que és igual, no els interessa, no la volen escoltar i si no hi ha armes coercitives no ho faran, però és que ja amb les lleis, jo el que sostinc és que ja amb les lleis que tenim això es podia fer, perquè la carta és dret intern. És un tractat internacional ratificat per Espanya, és dret intern. I el problema és molt més greu, perquè és un dret intern que no es respecta. I aleshores, a veure, jo dic que és social, hi ha punts de tractats de l'OIT que els apliquem directament i ho fem, no? Un segon, només un segon. No, que la Mercè va aconseguir una sentència del Suprem, que s'emparava en la carta, només dir això. Amb el tema de mitjans, no sé si ho has pogut comentar, en què el Suprem, en la sentència de la televisió, s'esmentava la carta per dir que d'acord amb la carta l'Estat hauria d'afavorir la reciprocitat en les emissions televisives. Ho deia el Suprem. No va resoldre. No, però almenys ho va dir. Sí, no totalment. Bé, em sap greu perquè seria interessant continuar, però ja anem amb retard. I encara a sobre ha vingut una pregunta sobrevinguda i bé, l'acceptem, però en fi, anem ràpids. Adreçada a la Matilde, si l'ús del català pot perjudicar el ciutadà i l'advocat o l'advocat i si teniu o coneixeu alguna experiència al respecte. Això no puc dir que pugui perjudicar. No puc dir que pugui perjudicar, no, en absolut. Ni conec cap experiència al respecte. Mira, jo vaig denunciar un secretari judicial del meu jutjat, entre altres coses, perquè feia discriminació lingüística. Un senyor que tenia el B de català i feia veure que no lo entendia. I havia vingut al jutjat utilitzant el títol de català. Però vull dir que el que passa que jo crec que és el mateix que si et diuen si tu vas a la Guàrdia Civil parlant en català et discriminarà i has de dir, per ser políticament correcte, has de dir no, perquè és que si no ningú s'atreviria en els tribunals. Entens? Queda clar. En general no es discrimina, que hi hagi gent que discrimini, home, i tant que sí. Ho hem de tallar. Per això els advocats no parlen català, és que és així. Ho hem de deixar aquí i passem al següent eix, que és l'eix socioeconòmic, i moltes gràcies.